I ara, reiet, a fer baixar una mica el dinar. Just al costat de Calldetenes, de camí entre la Plana i les Guilleries, trobem Folgueroles, el poble de Jacint Verdaguer, un dels grans personatges de la nostra literatura que, amb el pas dels anys, s'ha convertit en tot un emblema de Catalunya. De raons no n'hi falten. És el català que té més carrers dedicats. Un asteroide porta el seu nom, també un cim. I per si no fos suficient, va arribar a aparèixer als antics bitllets de 500 pessetes. El poble en si mateix és un gran museu a l'aire lliure dedicat al poeta. L'ermita de Sant Jordi, on Verdaguer va fer missa per primer cop, monuments erigits a la seva memòria, fragments de la seva obra pels carrers. I és que si Figueres és una ciutat deliniana, o Barcelona gaudiniana, Folgueroles és un poble verdaguerià. El seu vessant més aventurer, la seva curiositat i el seu amor per la natura van convertir el poeta en un dels promotors de l'excursionisme a casa nostra. I el seu gran viatge recorrent al Pirineu es va materialitzar en Canigó, una de les obres més mítiques de la literatura catalana. Així que, segons el que expliques, podríem dir que gràcies a mossèn Cinto estem nosaltres aquí, oi? Parlo com a excursionistes, no com a persones, òbviament. Home, jo no diria tant, però hi va donar un cop de mà, sí. I dius que va recórrer el Pirineu? Oh, i tant. Li agradava caminar pel territori i descobrir les nostres tradicions. Doncs mira, exactament igual que a mi, que m'encanten les llegendes, la història, la geografia, i que també he recorregut el Pirineu. No pujo cims amb sotana, això ja es veu, ni porto una maleta a la mà. Però és que no sé, per la resta ens assemblen molt. Bastant, diria jo. T'estàs comparant amb Verdaguer? Però si tu ets un poca pena. Mira, no pots negar les evidències. Tenim moltes similituds, i ja està. Au, va, no em facis riure. Que estem parlant de mossèn Cinto, rei. No d'un caminant de passo que t'emboli amb una motxilleta de nyigui-nyogui. Perdó? Què? Tu què t'has pensat? Que mous molt la llengua, però les cames gens... Escolta... Sempre renyant-me, rient-en de mi... Però és que m'agradaria veure't a tu, aquí, sí... Ah, sí? De fet, simplement m'agradaria veure't una vegada, un sol cop, no demano tant. Això és el que vols? Això és el que vols, de veritat, sí? No m'ho esperava, això, eh? Ara sí que estic emprenyat. Ara estic emprenyat. Soc jo la que estic emprenyada. Jo més. Sí, vinga, va, vinga, deixa, va.